Avui vinc a explicar-vos com conservar les nostres pròpies llavors. I només per començar, m'agradaria fer una petita reflexió, pensant en les carbasses lufa, per exemple, o els tomàtets cherries, que sovint en plantem, vull dir, jo en tinc de les dues varietats, però que nosaltres, potser per zona, ens convenen altres varietats, com podrien ser més locals, com el pera de Girona, o moltes altres que tenim sembrades. I encara que ens pugui sonar una mica radical, aquestes plantes, aquests fruits i aquestes llavors són un tresor que hem de conservar, i us ho justifico. I és que aquestes varietats són les que tenim adaptades al nostre territori, que a base de desenes i centenars d'anys ens han anat seleccionant els nostres pagesos i els nostres agricultors. Per tant, ens trobem que un simple bitxo és part del nostre coneixement, però també és part del nostre patrimoni cultural. I a més, serà la planta més resilient que podrem tenir a l'hort. I és que això té una explicació concreta, perquè quan una varietat ens creix al mateix territori, generació rere generació, el que fa és adaptar-se al clima, al sol, a les plagues, a les malalties d'aquell espai. Per tant, la tindrem adaptada en el nostre hort. Va sortint la llavor negra. I abans de començar a ensenyar com la conservem, hem de parlar que tot aquest procés comença amb la planificació. Si no plantem mongetes, carbassons o bledes, no podrem l'any següent conservar-les. Per tant, com és lògic, hem de fer tot aquest primer pas, ja sigui des de rotacions de cultius a vigilar que no se'ns hibridin. Per exemple, les coses que hem de vigilar perquè no se'ns hibridi una planta és la distància i el moment de floració. Per tant, si tenim dues varietats diferents de carbassons, per exemple, el que podem fer és això, plantar-les dies diferents, bastant espaiats en el temps perquè no coincideixi la floració, o deixar-les suficientment separades. De la mateixa manera, hem de triar una bona planta i un bon exemplar per conservar la llavor. Llavors, què ens fixem? A la planta, que no tingui malalties, que no tingui plagues, que sigui vigorosa, que creixi maca. I en quant al fruit, el que mirem és que sigui l'exemplar més gros possible, que no tingui cap mala formació i que no hagi tingut cap problema. Per exemple, en aquest veiem que té un forat, que és una pedrada, d'un dia que va pedregar, i a més està cremada pel sol. Per tant, aquest exemplar de tomata no el triaríem. I llavors el que podem fer també, com a extra, és mirar la producció i mirar també el gust per poder-ho seleccionar millor tot. I una altra cosa que hem de tenir en compte és que sovint no ens coincideix els nostres gustos, per exemple, el moment en què ens menjaríem una tomata, amb el moment que és òptim per conservar la llavor. Per tant, haurem de deixar que maduri molt més el fruit, o amb un carbassó o amb altres. Per tant, això, esperar a que faci tot el cicle complet per poder-lo recollir. I després hi ha dos tipus de llavors. Unes que s'assequen a la planta, com pot ser la bleda, el julivert o les lleguminoses, i unes altres que es fan en humit, que després ja veureu quin procés tenen, doncs això, tomates, melons, síndries. I aquí el que fem, això, amb les de sec, en aquest cas la bleda, és collir totes aquestes llavors i les guardarem. I una altra cosa molt important és no collir-les només d'un exemplar, sinó collir-les de diversos exemplars. I ara aquí collirem la d'enciam, que com veieu són els puntets aquests negres que tenim, i veureu com fem un petit truc com per conservar-la. Que ara, a l'agafar-la així, ens queda molt brut. I ara el que farem serà un truc d'aquests que es passen de generació en generació també, que és la de bufar molt suau. I d'aquesta manera només ens quedaran les llavors a la mà. Aquesta mica la traurem, que és molt gros. Això ho acabem de desfer. I això serà el que ens anirà directe al pot. També una altra manera és deixar-ho caure una mica amunt i sovint cau també, vull dir tot el que no volem. I el que fem amb la llavor del tomata és extreure-la tota perquè té una gelatina que el que fa és que inhibeix que pugui néixer. Llavors, el que fem és una mica imitar el procés que hi hauria a la natura, que és en el moment en què el fruit madurés i caigués a terra, si la pròpia calor ho descompondria. Per tant, nosaltres aquí el que farem serà tenir-ho una setmaneta, 5, 6, 7 dies, i això ho anirem remenant. I veureu com aquesta gelatina es va desfent i després serà quan la guardarem. El procés és això. Deixem la tomata amb tot el seu líquid a dins del got i anar remenant. I després tenim altres varietats que són molt delicades, com per exemple la mongeta, que té un corc, que és un escarbat que ens hi posa els ous. Nosaltres no ho veiem, però aquesta mongeta, si no la conservéssim adequadament,
ens trobaríem que l'any següent podria no germinar perquè la tindríem plena de forats. Us deixem una imatge també perquè ho pugueu veure què li passa a la mongeta, però bàsicament la manera d'evitar-ho és congelar. Llavors, en el congelador de casa mateix, ho deixem 2 o 3 dies al congelador i després ja ho podem treure i ho reservem. Però s'ha de fer aquest tractament previ per estalviar-nos els mals de cap posteriors. I hem de pensar que una llavor està viva. Per tant, a nivell de conservar-la, el que hem de fer és mantenir-la amb les condicions adequades. I quines són aquestes? Doncs totalment les contràries al que neixi, no? Què necessita per néixer? Doncs necessita, per exemple, humitat i escalfor, no? Llavors, nosaltres, perquè es conservi molt, el que fem és just el contrari. Li posem fred i la deixem totalment ben seca, ben deshidratada. I com més fred li puguem posar, més anys ens durarà. Per tant, una llavor congelada sempre ens durarà més que una a la nevera o que una en el rebost. I ara us ensenyo una miqueta com ho hem fet sempre a casa de guardar les varietats, les llavors. Aquí us ensenyo un tàper. Aquestes llavors estarien mal guardades. El que ho hem de fer sempre, o nosaltres ho fem sempre, amb un pot de vidre. Per què? És molt més hermètic. Amb un plàstic les condicions, per exemple, d'humitat li podrien afectar molt més les externes. I aquí veureu 2 extras més. Un és aquest sobre, que són aquests sobres que ens trobem a vegades amb caixes i que normalment són blancs, que ens treuen la humitat, llavors nosaltres ho guardem amb aquest sobre, ho podríem guardar, per exemple, també amb un paper, i llavors el que fem, que és molt important, és etiquetar sempre, ja sigui amb una etiqueta exterior, que aquí ens queda un tros de l'última varietat que era, que la vam arrencar per poder aprofitar el pot, i això. I aquí tenim les llavors de pometa guardades l'any 24. Per tant, sabem que aquesta varietat o aquesta llavor té 2 anys o fa 2 anys que la tenim conservada. I ara que hem vist com conservar les llavors de casa, una miqueta de reflexió final que volia aportar és que el més natural per a una planta és fer tot el cicle complet. No és que nosaltres agafem un enciam abans que broti, abans que s'espigui, per menjar-nos-el. D'aquesta manera també, amb l'entorn, és molt més harmoniós. Tota la biodiversitat aquesta que volem buscar i que plantem coses expressament com per atraure-la, acabant amb els cicles de les plantes, l'aconseguim. Això, des de pol·linitzadors, des de controladors de plagues, acabem de tancar tot aquest cicle. I per últim, aprofitar i agrair a tota aquesta gent que de manera desinteressada ha anat guardant aquestes llavors i tota aquesta riquesa al llarg dels anys, i dir-vos que si voleu aprendre més, seguir buscant informació i seguir-vos formant i veure què podeu fer vosaltres, existeix la xarxa de graners de Catalunya, existeixen les biblioteques i els bancs de llavors, existeixen jornades d'intercanvi de llavors, vull dir que hi ha tot un món per explorar, per col·laborar amb aquesta part, i res, nosaltres ens quedem aquí, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos i check!